Nosaltres som el Mohamed, l'Idrissa i jo, que som del canal d'Infojota de l'Institut Jaume I i avui us explicarem les terceres jornades d'emprenedoria. I allà vam fer uns tallers sobre la musicoteràpia. En musicoteràpia vam aprendre sobre que mai has de tindre vergonya i etc. I després vam anar a l'Ajuntament. 2, 3, i tornem. Molt bé. Molt bé. Molt bé, anem a posar un segon cop. Vale? Tu. Hola, què tal? Esteu alumnes? Hi ha alguns que tenen vergonya? I tant, clar que sí. Però això és una que treballem a diari, a les classes, a les xerrades, quan fem excursions, sortides, perquè m'agrada que donin la seva opinió, cada un d'ells, no? No perquè una persona opini diferent a l'altra és menys vàlid, no? El que consisteix, la finalitat que busquem en aquest centre és que cada un pugui donar la seva opinió, se senti vàlid i diguem-ne, en els cicles que jo estic aquest any, que és atenció a persones dependents i integració social, el que busquen realment és això. És una cosa molt vocacional, molt entregat d'una persona a l'altra, que tinguis aquest feedback, que arribis a entendre l'altra persona, que tinguis empatia quan expliquem la nostra versió d'alguna que opinem, llavors ho intento almenys fer-los sentir segurs quan volen donar la seva opinió. Igual que tu, suposo, a classe amb els teus professors i professores. Sí? Vinga, què dieu? Què diem? A què te dediques? Jo soc guia de muntanya i em dedico a fer activitats al medi natural. És a dir, em dedico a portar grups de persones, de vegades escolars grans, és a dir, joventut que encara estudia, per fer activitats, jocs a la natura, i moltes vegades prenem adults també. Persones que treballen juntes en una empresa i els hi fem dinàmiques perquè es coneguin més, perquè treballin millor junts, etc. Sí. En què consisteix el teu treball? El treball consisteix sobretot en que les persones, insisteixo, siguin estudiants. Els estudiants sobretot consisteixen que aprenguin coses, ja sigui a nivell dels espais que visitem o ja sigui a nivell de relacionar-se, de començar a cooperar entre companys i companyes de classe, etc. Lo de todo, ya a mí me pasa. Ja, sí? Vale, primer de tot, et sents molt sol, això és la realitat. I si ets dona, si ets jove, encara més.